Continuem amb el nostre programa i tal com les avançava a tots vostès al nostre sumari. Anem a parlar de històries medievals valencianes, anem a parlar del llibre Fer Arca i tinc que, així ja m'acompanya el plató número 1 de 11TV, un dels seus escriptors, a Vicent Baidal. Vicent, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com estàs? Molt bé, molt bé. Bé? Una vegada ja tenim el llibre i ja, no? Bueno, vinc en representació Vens en representació, dels tres. Són tres escriptors, veritat? Sí. Dius tu els teus companys? Són tres medievalistes de la Universitat de València, Frederica Parisi, Ferran Esquilache i jo mateix. Vicent, per què un llibre d'històries medievals valencianes? Bé, sobretot és un llibre de divulgació, perquè moltes voltes, quan van fer el llibre, el van proposar els editors, fer un llibre d'històries medievals valencianes. Vam pensar, ostres, això no funcionarà. I l'èxit del llibre és que és divulgació històrica. Ja portem un any amb el llibre, el presentem després demà en la Casa del Llibre, però és perquè ha funcionat també durant tot aquest temps que ens continuen demanant fer presentacions. I tot i que l'any passat ja vam fer una presentació en la llibreria Ambreta, de l'Eixample de València, després demà en fem una altra en la Casa del Llibre, després en Biar, després en Quatretonda, o sigui que anem corregant tot el territori valencià presentant el llibre. Per tant, ha tingut molt d'èxit en aquest any... Sí, anem per la quarta edició. Per la quarta edició. Per què penseu que ha tingut aquest èxit? Doncs jo crec que un poquet la clau està en eixa divulgació. Moltes voltes quan la gent ens parla del llibre ens diu ostres, si a mi m'hagueren explicat la història en classe quan estudiava en l'institut de la manera que ho expliqueu vosaltres, segurament m'hauria interessat moltíssim més. I llavors, per exemple, toquem una sèrie de temes que interessen molt a la gent, perquè per una banda són temes molt valencians, molt de la terra, per exemple, des de quan els valencians ens sentim valencians, o temes vinculats a la terra, com per què els valencians mengen tant d'arròs i per què n'hi ha tant d'arròs, això té uns orígens medievals, o també l'oli, parlem de l'olivera, o també parlem del vi, però del vi, per exemple, com el vi grec va vindre a València en el segle XIV i aquest vi encara el conservem i és el que van portar els almogàvers. Llavors toquem temes que a la gent els interessa molt, que no coneixien i quan ho lligen diuen, ostres, que bé, m'agrada i per això creiem que està funcionant tan bé. Clar, no? Perquè en moltes ocasions desconeguem tantes coses. Sí, la veritat és que la història valenciana és una gran desconeguda. Això un poc té a veure amb els plans d'estudi que a la història valenciana sempre li donen molt poqueta cosa, inclús en el grau d'història abans hi havia més assignatures i ara n'han llevat, o sigui que fins i tot els que es graduen en història ara saben menys d'història valenciana que abans i un dels objectius del llibre és intentar donar a conèixer tota aquesta història. Sé que és això perquè en moltes ocasions dona malícia, no? De no conèixer, no? Sí, tenim una sèrie d'històries, la veritat que dius, quan veus sèries tant en televisió espanyola o en les sèries angleses, nord-americanes, que sèries històriques que penses, ostres, quines històries tan boniques, però és que així també les tenim, el que passa que no les coneixem, històries d'estes d'intrigues entre els reis i també en el poble, la veritat és que donaria per a molt més del que sabem de la història valenciana. Bueno, en el llibre se dona resposta a moltes preguntes, no anem a desvelar-les totes, però està el que has comentat, el per què, per exemple, l'arròs, tan nostre i tan valencià, per què està present a la nostra gastronomia? Doncs això té un origen medieval. Així n'hi havia tant d'arròs, en principi quan va arribar Jaume I i els conquistadors, ja els andalusins, els musulmans, cultivaven l'arròs, que l'arròs és un cultiu que ve de la Índia, i a través del nord d'Àfrica va arribar a la península Ibèrica, i llavors en un principi no hi havia tant d'arròs en l'edat mitjana com avui en dia, però sí que n'hi havia, i això era un fet diferencial ja del territori actualment valencià respecte a la resta de territoris de la península Ibèrica. Després també hi ha hagut molt de marjal històricament en el territori valencià i això ha afavorit que al llarg dels segles hagi anat cultivant-se l'arròs allà fora, en l'Albufera, en tota l'Albufera, que hem de pensar que l'Albufera fins al segle XIX arribava des de València, des de Russafa pràcticament, fins a Cullera, era molt més gran que en l'actualitat. Després la marjal Pegoliva, moltes altres marjals, llavors va ser una herència dels musulmans i després els valencians han fet el seu propi toc i han desenvolupat coses tan
úniques en el món com la paella, que la paella ja és posterior, és del segle XVIII, però vaja, el fet que hi hagi tant d'arròs al territori valencià sí que és una qüestió medieval. Bueno, però és que la veritat que els musulmans, els moriscos, deixaren molt de patrimoni en molts aspectes a la nostra terra. Sí, hi ha un altre capítol, perquè el llibre són 16 píndoles diferents, totes de l'edat mitjana, però des del segle VIII. Per exemple, en el segle VIII parlem de la història d'uns pirates andalusins que hi havia en el Mediterrani, que igual estaven en el nord d'Àfrica, que estaven en el sud de França, que en la península Ibèrica, en Dénia, en altres llocs, fins al segle XVI, que és precisament quan l'últim fet que tractem és, bueno, principis del segle XVII, que és l'expulsió dels moriscos. I llavors un dels capítols, que el tracta Frederic Aparici, és precisament això, què va passar després de l'expulsió dels moriscos i amb tota la seva herència, perquè va haver una part que sí que vam heretar perquè vam agafar d'ells, però hi hagué altres coses, com per exemple el cultiu de la canyamel, que era molt de la safor i el cultivaven sobretot els musulmans. Segurament els valencians sí que hem heretat el gust pel sucre i alguns plats, com l'arnadí o altres plats, però ja el cultiu de la canyamel, quan els moriscos van ser expulsats, es va perdre absolutament perquè eren ells que la cultivaven. Escolta, de totes les històries, en quina te quedes tu? La que més... Bueno, és una pregunta un poc complicada, però perquè jo suposo que tindrem este llibre i que de segur que tenim material per a fer un altre, supose, no? Sí, quan de fet nosaltres vam formar el grup Arca, perquè tenim un grup de medievalistes que és el grup Arca, perquè fa ja 6 o 7 anys estàvem estudiant el doctorat en història medieval. Llavors vam decidir posar les coses en comú i a partir d'ahir vam començar a escriure en un blog textos de divulgació i quan vam tirar a fer el llibre, així n'hi ha 16 capítols, però ens eixien 50 i tants. És a dir, que vam descartar moltíssim material. I la gràcia un poc que té és que com cadascú està especialitzat en unes coses, uns en història política, uns altres en història dels musulmans, uns altres en història rural, doncs al final ix una cosa molt variada. I respecte als meus textos, que són dels que més puc parlar, són 5 del 16, jo crec que almenys que els que la gent més m'ha comentat és per una banda de per què els valencians són valencians o des de quin moment els valencians són valencians i també un altre que són els fets de Vinatea. Francesc de Vinatea, el personatge que té una estàtua en la plaça de l'Ajuntament, doncs a partir d'una investigació que vaig fer en l'Arxiu de la Corona d'Aragó vaig descobrir exactament en quin moment va passar això, perquè no se sabia clarament, i a més la reacció de la reina Elionor, que era en aquell moment la dona del rei Alfons el Benigne, que va tindre una baralla amb tot el poble valencià liderat per Francesc de Vinatea, i llavors és molt interessant, hi ha molta gent li sona això de Vinatea, però no sap exactament què va passar, i quan ho llegeixen els agrada molt. És que també a nivell polític també han passat tantes coses, i tantes coses a terra valenciana. Sí, jo precisament soc el que més em dedica a la qüestió política i la veritat és que sí, tenim unes històries de guerres entre nosaltres, de guerres contra els pobles veïns que valen la pena molt d'explicar i són comparables a qualsevol altre territori europeu. Encara que ha canviat l'època, també existissin guerres, anem a dir, entre cometes. Has trobat alguna semblança entre el que passava en l'època medieval, salvaguardant les distàncies, lògicament, en el que és en l'actualitat? No, això és més difícil, perquè normalment l'edat mitjana hem de pensar que era una època molt diferent a la nostra. Quan es troben més paral·lelismes normalment és entre el segle XIX o el segle XX i l'actualitat, però la veritat és que la mentalitat de la gent del segle XVIII cap abans era molt diferent, estaven molt dominats per la religió i per uns altres valors que no són els nostres tal com els entenem avui en dia. No hi havia aquesta idea de civilització ni de cultura contemporània com l'entenem ara. Llavors, més que paral·lelismes entre el que pensaven ells i el que pensaven nosaltres, el que sí que n'hi ha són paral·lelismes en les coses que els envoltaven, per exemple, en l'arròs, en l'oli, coses que hem heretat, però que nosaltres de tota manera les reinterpretem de manera prou diferent. Per això he dit, salvaguardar les... Sí, no, en qüestió de conflictes polítics i identitaris és diferent. Molts segles, no? Molts segles. Escolta, jo no sé,
m'agradaria intentar descobrir alguna coseta més, alguna historieta més del llibre per als nostres telespectadors. Llegia que en el llibre també podem conèixer per què el barri de Russafa, ara barri de Russafa, però per què Russafa es diu Russafa? Estava pensant en això precisament. Has vist? Sí. No, a més perquè està molt d'actualitat, desgraciadament d'actualitat, perquè l'origen del barri de Russafa està en un jardí o un lloc que està en Síria, en l'actual Síria. I de fet prové d'època dels assiris, és a dir, de fa més de 3.000 anys. Llavors hi havia un lloc que es deia Resapa, que després quan els àrabs van dominar aquella zona es va dir Russafa, i allí es van fer uns jardins del califa, i després un altre califa, quan es va traslladar a Bagdad, perquè el califat també va estar en Bagdad, es va fer una Russafa com aquella que hi havia en Síria. I aquest mateix nom, quan els califes de Bagdad, una part de la família es va traslladar a Còrdova, i de Còrdova van vindre a València, doncs un descendent d'aquesta família califal es va fer un jardí propi recordant aquell en el que s'havia criat a Bagdad i li va posar el mateix nom, de Russafa. I llavors avui en dia hi ha un barri a València que es diu Russafa i un altre barri a Bagdad que es diu Russafa, i també a Síria. Eres tu? Quina... Sí, o sigui, imagina't les voltes que pega la vida. Imagina't les voltes que pega la vida, no? I que en aquests moments també estiguem parlant d'això, no? I malauradament, com has comentat, no? Pues tota la problemàtica que tenim a Síria i, bueno, no? I a nivell internacional, no? Podríem dir. I des de quan els valencians són valencians? I ja no vaig a dir res més, perquè jo vull que la gent compri el llibre i el llegisca. Bé, jo el que documente ahir, que també va ser una altra investigació fruit de la meva tesi doctoral, és que en el moment en el qual, a partir del qual tots els habitants del territori valencià, tal com l'entenem avui en dia, de Vinaròs a Oriola, comencen a dir-se valencians, és a mitjan del segle XIV. És a dir, quan hi ha la conquesta de Jaume I, en un principi els que venen de fora, venen aragonesos, venen catalans, venen castellans, no tenen una identitat comuna, perquè clar, acaben d'arribar d'altres llocs i ells consideren que bé, han vingut al Regne de València però encara no tenen una identitat comuna. Llavors, en tots els documents que llegis des de 1238 fins a 1330 i tants, quan diuen nosaltres som els, diuen els habitants del Regne de València, mai diuen els valencians. En canvi, arriba un moment, passat un segle més o menys, sobretot el caliu de les Corts Valencianes, que es van desenvolupar en el segle XIII, i el caliu també d'un conflicte amb els aragonesos, curiosament, perquè hi havia una lluita entre si aplicar el fus d'Aragó o el fus de València en el Regne Valencià. Quan aquest conflicte se soluciona i tots van a la mateixa i acaben aplicant els furs valencians en tot el regne, que això és en 1330 i estem parlant d'un conflicte molt llarg, de quasi un segle, en el moment en què hi ha aquesta pau entre tots els del territori valencià, comencen a dir-se valencians. I a partir de llavors, ja durant tot el segle XIV i a finals del segle XIV, Eiximenis té una frase molt famosa que diu que el poble valencià té un privilegi especial de Déu i per això es diu valencià i vivim en un paradís en la terra i tot això, però la data exacta més o menys no se sabia i és més o menys des de 1330 és quan el gentilici valencià apareix en tot el regne. Jo t'estic escoltant parlant, tu diràs, però bueno, han passat molts segles evidentment, no? Però algun paral·lelisme que altre m'està sonant, perquè hi ha alguna batalla que encara no s'ha tancat. Però ells ho vivien de manera diferent. Home, sí, lògicament, clar, evidentment, no? Però sí, però que n'hi ha alguna coseta que jo crec que hores d'ara continua d'actualitat. Sí, però ells ja et dic, els que venien d'Aragó durant molt de temps, a pesar de començar a considerar-se valencians, es consideraven aragonesos i valencians, i els que venien de Catalunya durant molt de temps, fins al segle XVI, es consideraven les dues coses, i no hi havia tant de conflicte com ha pogut haver en l'actualitat. Era una qüestió diferent, però el realment interessant és això, veure com ha evolucionat això, i sobretot que al llarg de la història, la identitat que finalment s'ha consolidat fins a l'actualitat ha sigut la valenciana, que és de la que som hereus. Escolta, Vicent, tenim prou patrimoni documental? Tenim suficient patrimoni documental o és molt difícil? Et refereixes a documents? Sí. Som un dels territoris europeus amb més patrimoni documental. Tant per al segle XIII i el segle XIV els valencians hem d'anar sobretot a Barcelona, a l'arxiu de la Corona d'Aragó, que es manté allí perquè els reis medievals tenien la seu allí, diguem,
i a nivell, a partir del segle XV, l'arxiu del Regne de València és meravellós, l'arxiu del Patriarca en què hi ha protocols notarials també és meravellós, l'arxiu municipal de València tenim una caterva de documents encara per estudiar i... I escolta, i de tots els documents, en quin document se te va il·luminar la cara? Perquè jo suposo que en diferents, no? Però després de fer un treball d'investigació dic, ho he trobat, o a lo millor trobar coses que ni buscaves, no? I que a partir d'ahí se troben. Sí, sobretot això, trobar coses que no buscava, jo alguna volta, en molt quantes ocasions, m'ha arribat a eixir la llàgrima en l'arxiu, de dir, ostres, això no ho coneixia, i per exemple, quan investigava jo de Vinatea, vaig trobar les paraules exactes que la reina Leonor, que era la que estava enfrontada a Vinatea, va dir en el moment després de lluitar contra ell i de tindre un combat dialèctic. I a més, clar, eren valencians dient el que havia dit la reina castellana, que venia de Castella, amb les mateixes paraules que ho deia ella en castellà i remarcant el problema que havien tingut. I a més eren unes paraules molt fortes per a que les diguera una reina i llavors vaig dir, ostres, això és fabulós. Això és fabulós, no? El tindre que en moltes ocasions te sorprengueres tu i suposo també els teus companys, no? A l'hora de fer ells també totes les històries. Com vareu fer la coordinació? Bueno, la coordinació estava clara, no? Un poquet en funció de la vostra trajectòria, tu parles més de política, els altres companys aspectes, no? Tal volta més de gastronomia, més de societat. Sí, un poc era això. Per exemple, Ferran Esquilache és especialista en època andalusina, ara està acabant una tesi doctoral sobre els orígens de l'Horta de València, que això també serà totalment novedós i jo crec que interessarà moltíssim, perquè ell dona un estudi i una investigació molt completa sobre des de quan es va crear l'Horta de València, per què i com. Llavors tots els temes relacionats amb els andalusins els toca ell i després Frederica Parisi toca molt història rural, també està acabant la seva tesi doctoral ara i tot el tema de, per exemple, l'oli o el vi, ell en parla i la veritat és que és un goig llegir-lo perquè te n'adones de que passen els segles però hi ha moltes coses que perduren. I a banda de tot el que tenim a este llibre, en què t'has quedat en ganes d'escriure més? Ostres, crec que ganes tinc moltíssimes, però en el meu cas particular jo vaig escrivint. A banda d'este llibre tinc un altre sobre història en general, ja no només medieval, i cada mes intento escriure en mitjans, en revistes, en diaris, i passa que no m'acabaré mai la història valenciana i sempre van eixint-me temes i és que m'agraden tots moltíssim, és a dir, ja parle d'un dibuixant d'historietes del segle XX com Enric Pertegàs, que és molt poc conegut però que té una història fabulosa, o parle del segle XIII, de la conquesta de València, la veritat és que al final tot m'acaba agradant i la veritat és que continuaré sempre que puga. I nosaltres volem que continues. Molt bé, doncs Vicent, moltíssimes gràcies. No te vull preguntar més del llibre, perquè clar, la gent el que té que fer és adquirir-lo. La presentació has comentat que és este dimecres? No, dijous. El dijous? Sí, després demà dijous, en la Casa del Llibre, a les 7:30, farem una de les tantes presentacions, perquè ja et dic, hem fet algunes quantes, però ara farem una a la Casa del Llibre, diguem que precisament ens han cridat per això, perquè han dit, ostres, el vostre llibre funciona, anem també a presentar-lo així. Molt bé. Bueno, doncs la veritat, la nostra enhorabona se'l pots traslladar als teus companys. Ferarca, així és la proposta literària que vos oferim avui. Moltíssimes gràcies, Vicent. Moltíssimes gràcies. Per la teua visita. Jo tinc moltes ganes de llegir-lo, moltes, però moltes ganes. Fem una pausa per la publicitat i continuem amb més continguts.